Ada Parellada va néixer a Granollers l'any 1967. Els seus orígens familiars han estat lligats al món de la restauració. Va créixer entre fogons. La seva família és propietària de la Font d'Europa des del 1852. L'Ada és propietària dels restaurants Semproniana, El Petre, L'Airet i El Pla dels Àngels. Imparteix tallers de cuina per a adults i per a infants i és molt activa als mitjans de comunicació en la difusió d'una alimentació saludable. Ha publicat diversos llibres de receptes i la novel·la Sal de vainilla. S'ha significat en la defensa de la llengua catalana i ha donat suport a diferents campanyes i iniciatives en aquest sentit. El 2015 va participar a la candidatura de Junts pel Sí a les eleccions al Parlament de Catalunya. Un any després, va ser guardonada amb la Creu de Sant Jordi en reconeixement a la seva trajectòria en el món de la restauració. Va ser l'organitzadora del primer sopar groc solidari al Semproniana. La publicació al receptari groc és fruit d'aquesta iniciativa.